Torneu un mes fresquet, amb ganes. En primer lloc anem a parlar de les rotondes, perquè com sabeu vam dir ja fa uns dies que anàvem a fer dues rotondes, una en el Matadero i l'altra en l'hospital. La rotonda provisional del Matadero, nosaltres primer sempre les fem provisionals per veure si va bé la circulació i després ja se fan definitives. Avui ja està en funcionament. Crec que este matí ja l'han ficat en marxa i que el resultat ha sigut molt bo perquè s'agilitza molt el tràfic d'aquella zona i després, demà o després demà, es començarem la rotonda de l'hospital. La rotonda de l'hospital, tinc que dir que és una rotonda que està en la zona que hi havia a l'entrada i sortida a l'hospital. El que passa és que ara l'ampliació de l'hospital i les urgències hi havia que buscar una solució que fes el tràfic més fluid. Nosaltres sabem que s'ha ampliat l'hospital per la premsa, sabem que les urgències estan en marxa per la premsa i perquè sabem que se va invitar als membres del Partit Popular a fer una visita per totes les instal·lacions, però aquesta mateixa sensibilitat no l'han tingut en l'equip de govern ni en l'Ajuntament de Vinaròs. Vull dir que sempre parlen d'inversions a l'Hospital de Vinaròs, però quan fan inversions s'obliden de comunicar-li a l'alcalde i a l'Ajuntament que això està en marxa. Però no obstant això, nosaltres som sensibles en els problemes de la ciutadania i entonces per això fem aquesta rotonda que no té res que veure, vull dir, me la va demanar la direcció de l'hospital, nosaltres la fem, però vull deixar ben clar que la seva demanda en un moment és molt bona, però no té la sensibilitat de quan se fa una ampliació, de quan s'obri, de quan en qualsevol moment dir-li al alcalde, escolta, anem a obrir, veuràs i tindràs. Bueno, són detalls que tampoc ens estranya perquè després del que fa la consellera Titina, vull dir que tot això ja són minudències. També tinc que dir que en la rotonda del Matadero de moment se ficarà un helipuerto provisional para que allí puguen baixar les avionetes o els helicòpteros que porten o venen a buscar ferits i que nosaltres la disposició de l'Ajuntament és a cedir-los un terreno prop de l'hospital perquè en el que era l'ampliació, curiosament no anava ni la rotonda Can Parratantes ni l'helipuerto, nosaltres pensem que és necessari per a l'ús de l'hospital. No obstant, nosaltres, si ells estan dispostos a fer tot el que és la infraestructura de l'helipuerto, a pagar uns gastos, a l'Ajuntament de Vinaròs buscaria un terreno que estigués al costat i que no hi hagués que fer cada vegada que ve un helicòpter se té que pagar el tràfic, se té que anar a la policia local, vull dir que nosaltres estaríem dispostos a participar. De totes formes, aquestes rotondes, en el pròxim de la Comissió d'Urbanisme i després en pleno, el que anem a proposar és una modificació pressupostària. Suposem que el Partit Popular i el Bloc estaran d'acord perquè aquestes dues rotondes costaran a un voltant de 36-40.000 euros. Entonces, quan estiguem el projecte i tinguem clar el que valdrà, farem la modificació pressupostària en pleno perquè, com sabeu, ens beneficiem els pressupostos molt justos i això no estava previst. De l'oferiment del pirulí per albergar la seu de l'Escola Oficial d'Idiomes, sap alguna cosa? No, veritablement en l'inici de curs anem a adreçar-nos en un escrit a partir d'ara a diverses conselleries, però en particular la primera és el senyor Fontdemora, molt educadament, crec que no va contestar per escrit a res de l'oferiment que se li va fer, però crec que ara s'està tancant les comissions d'escolarització i s'està veient com és la tònica general en tota Espanya i en tota la comunitat valenciana, un augment important en la matrícula de l'alumnat i la situació repassant és la mateixa. Col·legi número 5, el Jaime I, en Barracons, l'Institut Vilaplana en Barracons i el que ens preocupa, l'ampliació d'aulari en el Col·legi Assumpció, sense notícies tampoc, i de l'Escola Oficial d'Idiomes sense notícies. Les notícies que tenim és que ens van a remetre els sobres de matrícula i procedirà a la matrícula personal
de l'Ajuntament perquè amb la reducció de personal tampoc pot desplaçar-se personal de l'Escola Oficial d'Idiomes ni inclús pràcticament a donar les mínimes instruccions. Jo crec que han passat pràcticament quasi 8 anys des que es va inaugurar el nou col·legi de Sant Sebastià. L'únic que s'ha fet ha sigut la remodelació del Manuel Foguet i a partir d'ahir no res més. I per tant el col·legi número 5, no sé si porta ja 4 o 5 anys en aules prefabricades. Jo crec que en el que ens han gastat o el que s'ha gastat la conselleria en l'alquiler de les aules prefabricades pràcticament ja estaria construït el col·legi número 5 i per tant jo crec que una missiva, contesta o no contesta el senyor Fontdemora, en aquesta retallada que fa de personal, de professorat, d'augment de ràtios, de retall a les societats musicals, etc., doncs només falta també que aquests retalls afecten a les instal·lacions educatives. Però la veritat és que jo voldria fer una reflexió. De totes aquelles inversions que el Partit Popular va presentar en els pressupostos de la Generalitat del 2009, de tots els que afecten a Vinaròs, no se n'ha executat ni un. Ni un. Jo crec que tenim un diputat aquí a Vinaròs que podria fer una roda de premsa abans de que se comencen a elaborar els pressupostos per al 2011, però del 2009-2010, repeteix, he enumerat els col·legis, podríem enumerar Zona Pesquera Lonja, per exemple, podríem enumerar el Frente Marítimo, un projecte que hi havia, Vinaròs, Benicarló, no sé què, tampoc s'ha fet res. Podríem enumerar el centre de salut, tampoc s'ha fet res. És a dir, totes, absolutament, i és curiós, totes les inversions que hi ha en pressupostos de la Generalitat de l'any passat no se n'ha executat ni un euro de cap. Esperem que no ens torni a traure la depuradora, que ja està pagada, que ja l'han pagat en la quota de sanejament, etc. Esperem que no ens digui de l'hospital, perquè portem 7 o 8 anys en l'ampliació de l'hospital. I és una inversió, afortunadament, per tota la comarca. Dic afortunadament per tota la comarca. Però de les inversions concretes, pressupostos de l'any passat, de la Generalitat Valenciana en Vinaròs, no se n'ha executat ni un. Suposem que tornaran a aparèixer per enèsima vegada en els pròxims pressupostos. Tornarà a vindre el senyor Mariano Costejón, el senyor Mundo, acompanyats de la consellera de turno, l'última vegada va ser la senyora Maritina, en la seu del PP va presentar els pressupostos i les inversions de Vinaròs, i tornaran segur a posar les mateixes inversions que no s'han fet ni l'any passat, ni l'anterior, ni l'anterior, ni l'anterior. I ja n'hi ha prou. Tot això de que els agravis, jo crec que si el Partit Popular està agraviat, ja no sé quin terme emplear per a la ciutat de Vinaròs i per als seus ciutadans i ciutadanes. Res, de res, de res.